Aleshores Judas, el qui l'havia traït, quan va veure que l'havien condemnat, es penedí del que havia fet. Va retornar les 30 monedes de plata als grans sacerdots i als notables i els digué: «He pecat, entregant-te la mort un innocent». Però ells li contestaren: «I a nosaltres què ens importa? Això és cosa teva». Ell va tirar les monedes al santuari i sortir. Se'n va anar i es va penjar.